Uri, no sé... M'ha encantat, la Lara, el conejo de la Lara. No sé, el conejo de la Lara. Com a concepte, m'ha encantat. Com a concepte. Sí, tu has tingut mascotes? Jo vaig tenir, bueno, vaig tenir una gosseta amb la meva ex, però quan ho vam deixar... Amb quina de totes? Amb una d'elles. I ja ho vam deixar i doncs se'm va anar amb ella. Segurament ara t'estarà veient si vols enviar-li algun missatge o alguna cosa. Un petonet de tota... Jo tinc molt bona relació amb totes les meves exparelles. Com es deia el gosset? Quixa. Quixa? Quixa. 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 I per què se'l va quedar ella? Perquè era seva, la gosseta era seva i... Us explicaré una anècdota molt ràpida. El dia dels Sants Innocents, jo estava...